Com sempre que arriba Sant Jordi, les editorials comencen a treure novetats per tal que tots paquem per Sant Jordi i en comprem molts i molts. Jo he estat mirant darrerament en les pàgines web de les editorials algunes novetats que m'han cridat l'atenció. De les que us porto avui no n'he llegit cap excepte una, per la qual cosa la resta són bones, per mi, bones opcions a candidats que poden acabar caient aquest Sant Jordi. Comencem. Us els he juntat més o menys per editorials. Avui començarem per l'altre editorial. Us porto tres títols d'altre editorial. El primer és Les closques. Pel que he llegit a la contra, estem parlant d'un retrobament entre un pare i una filla i com nosaltres espiem aquest retrobament, resseguim la infantesa del pare, ens porta fins al Delta de l'Ebre. És un llibre que, pel que veig, té un to intimista que em pot agradar força. Una altra opció, que aquesta sí que l'he anat seguint fins que s'ha publicat en català, l'havia anat seguint pels booktubers que segueixo, sobretot anglesos, i és Hamnet, de Maggie O'Farrell. D'entrada, us he de dir que a mi la coberta de Hamnet em té totalment fascinada. O sigui, guardem un segon de silenci per la bellesa d'aquesta coberta, que a més en anglès també és preciosa, que us la posaré per aquí també. I en canvi, llibres de l'asteroide, en fi, no sé, i entenc que llibres de l'asteroide havia de seguir amb el seu disseny de cobertes, però per què? És que no té res a veure. En fi, Hamnet és la història d'una dona i el seu fill. Aquesta dona està casada amb un home important de la història, un home real. No us diré el nom per si encara sou dels pocs que no ho sabeu, però també perquè, pel que he llegit, no té importància qui és aquest senyor, sinó la vida d'aquesta dona i el seu fill. Tinc moltíssimes ganes de llegir-la. Afortunadament, jo sé que per Sant Jordi, a part del llibre que em pugui regalar la meva parella, tindré opció de comprar-me un altre llibre. Normalment, a la feina sempre ens regalaven un llibre. Estan fent obres. Ho deixo com a comentari, és a dir, jo he muntat la càmera i estan fent obres, però ja està, ja ho he dit, eh? Us deia, a la meva feina sempre cada any ens regalaven un llibre per Sant Jordi que podíem triar. Aleshores, des de l'any passat, amb tota la moguda aquesta del Covid, han canviat el sistema i ens regalen un val per comprar el llibre que vulguem. Jo segurament compraré Hamnet, tinc moltes ganes de tenir-lo i a més aquest sí que el vull tenir físicament perquè sóc una lectora molt superficial i m'encanta aquesta coberta, per tant, el compraré en paper, així que properament us en podré fer la ressenya. I el tercer que us porto d'altre editorial és Flors per l'Algernon. El protagonista és el Charlie, que és un home jove amb una discapacitat mental, i aquest és el seu dietari, amb les seves paraules pròpies. I és un nen que comença a descobrir les dificultats del dia a dia i arriba un moment en què els científics li plantegen operar-se per tal d'aconseguir ser com els altres. Li asseguren que si es deixa fer una petita intervenció, doncs, a part d'estar ajudant a la ciència, incrementarà la seva intel·ligència. I aquest punt de partida em sembla com molt interessant perquè crec que pot donar peu a moltes reflexions, no? El proper llibre que us porto és de Blacky Books i es diu Tengo un nombre. És de Chanel Miller i és un llibre de no ficció. Està basat en la història d'una violació. L'any 2016, Brock Turner, que tenia aleshores 19 anys, va violar a la Chanel Miller al campus de la Universitat de Stanford. Això després la va fer viure sota un pseudònim
i també ser part d'un dels judicis més mediàtics de la història dels Estats Units, en el que el Brock Turner, el violador, va ser condemnat tan sols a 6 mesos de presó. Un altre llibre que em crida molt l'atenció de Viena és Casa Aliena, que explica la història d'una senyora que viu aïllada en una cabana fent de bugadera, que no té gaire tracte amb la gent i que li agrada la seva soledat. Jo no n'he sentit a parlar d'aquesta novel·la, però tinc entès que és com una peça de culte. Es va publicar pòstumament el 1953 i pel que he llegit és un drama molt petit, molt íntim, però que tracta temes com molt universals. I per acabar us vull parlar de dos llibres d'Alba Editorial. El primer és L'anciana senyora Webster. És una mena de saga familiar basada en les dones de la família, 4 generacions de dones. Viuen en una casa freda, silenciosa, davant del mar. La besàvia d'aquesta saga és una mica la guardiana de les bones formes, del que s'ha de fer, del que cal fer. I a partir d'aquí, doncs, després veiem la seva filla, que seria l'àvia de la família, després la filla i la neta. A mi de per si aquest tipus de sagues familiars em crida molt l'atenció, m'agrada molt veure diferents personatges d'una mateixa família que t'expliquen diferents aconteixements i pots veure una mica doncs, les diferents visions que té cadascú. I crec que és un llibre que em pot agradar molt. Com també crec que em pot agradar molt també d'Alba Editorial, El Chivo Expiatorio, que estem, ens parla del John, que és un professor d'anglès, d'història, que és solter, de mitjana edat, i que passa les seves vacances sempre a França. Allà es trobarà amb un senyor que és físicament igual que ell. D'entrada, és una premissa que em crida molt l'atenció. Això té tots els números per acabar superfatal i crec que em pot agradar molt perquè, bé, la història dona per molt, no? De dues persones físicament iguals però que no són germans bessons. No sé, crec que pot donar molt de sí. Com sempre, hi ha molts altres llibres que em criden l'atenció per aquest Sant Jordi, més tots els que puc trobar en les paradetes que potser no sabia que existien i quan els veus et criden l'atenció. Us aniré deixant per aquí algunes de les cobertes d'altres llibres que he hagut de treure d'aquest vídeo perquè no es fes un vídeo super llarg i sé que no els llegiré tots, però potser vosaltres, doncs, entre tot aquest maremàgnum d'idees en podeu trobar alguna que sí que vulgueu llegir abans que d'altres. Espero que us hagi servit per treure alguna idea. Digueu-me per aquí baix si ja teniu en ment què voleu agafar per Sant Jordi i ens veiem la setmana que ve. Adeu!